els membres del Club de Rem de Tortosa, un centre de tecnificació esportiva olímpica. Avui al Connecta 10 Comarques el coneixerem perquè l'any passat va complir 75 anys. Ara l'AUFEC dona suport econòmic perquè es promocioni aquest esport a les Terres de l'Ebre. La Unió de Federacions Esportives de Catalunya vol seguir impulsant l'esport nàutic en entorns fluvials com, per exemple, el riu Ebre. En aquest indret, la pràctica esportiva com la del rem viu un moment de creixement. Un exemple el trobem al Club de Rem Tortosa. L'any passat aquesta entitat va celebrar el seu 75è aniversari. Des de fa poc, el club ha inaugurat unes noves instal·lacions molt completes. Roger Font, amb què compten? Bona tarda, Jordi. Doncs són de les diverses instal·lacions de rem que hi ha aquí a les Terres de l'Ebre, una de les dues úniques que compta amb un centre de tecnificació esportiva. I a part, i a més, també de nou amb un restaurat embarcador que està molt a prop d'aquí. Avui tenim que estar a l'interior perquè el temps no acompanya que l'esport es pugui practicar a l'exterior. I volem parlar de tot plegat amb el José Carlos. Vostè és un dels membres de la Junta d'un club molt actiu, amb molts socis i molts d'aquests actius encara fent esport a dia d'avui, no? Hola, bona tarda. Sí, sí, el Club de Rem Tortosa actualment té uns 300 associats, dels quals podríem dir que uns 150 són socis actius, o sigui, practicants de l'esport. Què suposa per al Club de Rem de Tortosa tindre tots aquests socis? També és un fet, és un club social que converteix que des dels socis més petits fins als més grans cada cop s'incorporin a l'esport i acaben molts d'aquests practicant-lo a nivell olímpic, no? Sí, bueno, és una de les nostres intencions. Evidentment, el foment de l'esport de base és molt important per a qualsevol esport, qualsevol club. Evidentment, nosaltres hi dediquem tota la nostra passió en aquest aspecte, però també arribem a esportistes d'èlit i també tenim en compte la vessant social esportiva. Hi ha molts dels nostres associats que venen a fer esport pel fet de gaudir de fer esport i hi ha també molts associats, per exemple, els dels veterans, els del rem adult, doncs, bueno, que venim a fer esport perquè creiem que hem de continuar fent esport i perquè ens agrada mantindre un poquet l'esperit competitiu a nivell esportiu. Moltes gràcies, José Carlos, per haver-nos acompanyat en directe al Connecta 10 Comarques. Volem parlar també amb el president d'aquest club de rem, el Josep Maria Echevarria. Josep Maria, molt bona tarda. Primer de tot, preguntar-li, perquè aquest club de rem l'any passat complia 75 anys. Cada cop amplia més les seves instal·lacions i també els seus serveis. Un club de rem que va molt més enllà d'un club esportiu, és un club social. I a part, ara l'AUFEC ha mostrat aquest suport per continuar promocionant l'esport nàutic, no? Bueno, el Club de Rem, efectivament, l'any passat vam fer el 75 aniversari. Crec que som el tercer club més antic de Catalunya i, bueno, i l'activitat nostra sempre ha estat lligada al riu. Som un referent, com si diguéssim, en activitats fluvials, des de muletes a rem olímpic i a rem tradicional. I, bueno, i ara últimament també estem fent, com podeu veure, estem fent també rem per a gent gran, persones grans, persones que no han remat mai i que entenem que és una bona manera també d'iniciar-se en el rem de persones grans. Molt ràpidament, president, també li volem preguntar perquè cada cop aquest club s'obre més a les empreses que venen aquí per també millorar la relació laboral entre els treballadors. Com ho feu? Bueno, això es diu el team building, que és un sistema de treball en equip. Ho hem provat ja portem un parell d'anys, crec, que portem un parell d'anys en empreses que el que consistia és en posar els equips dalt de les embarcacions, en aquest cas són muletes, de sis persones que remen i un timonel. I el que es tracta és que veuen que si treballen en equip avancen molt més. Si treballen, cada un posa la pala de qualsevol manera, doncs la barca no funciona igual que podria funcionar les sis persones en bloc treballant les sis persones en equip en un capità, que és en aquest cas el timonel, i aquest timonel els fa tirar tots alhora i llavors veuen que avancen. Però, bueno, és una mica de traslladar-ho, extrapolar-ho a una empresa que si tots treballen i tots van a la una, doncs l'empresa també va molt, molt millor. Moltes gràcies, president, per haver-nos acompanyat i molt ràpidament volem parlar també amb l'Eric, perquè l'Eric, abans parlàvem de competició esportiva olímpica, ell ha sigut campió del món, Eric, en aquest cas juvenil. Com et sents després de pertànyer a aquest club que t'ha permès poder arribar en aquest premi, en aquest reconeixement mundial?
A veure, és que per mi va ser com un orgull molt gran, perquè clar, porto des dels 9-10 anys aquí, i clar, després de tants anys del club que m'ha vist créixer i tal, i el club que realment m'ha preparat per a poder aconseguir això, va ser un orgull molt, molt, molt gran. Moltes gràcies, Eric, per haver-nos acompanyat en directe també al Connecta 10 Comarques. Veiem aquí gent que està entrenant, fins a 300 socis que actualment formen part del Club de Rem de Tortosa i creixent. Jordi, no sé si t'animes a apuntar-te. Veus que aquí l'entrenament és prou dur. Faria falta entrenar-me, ara estava pensant perquè una mica d'esquena i això que no pengi tant, doncs faria falta, però vaja, el més important també és tenir una vida doncs, sana i saludable i al final doncs, practicant esports com aquest, doncs això s'assoleix aquest objectiu. Moltes gràcies, Roger, ja ens hi apuntarem junts a remar, vinga.